Hola, bona tarda. Bé, feia molt de temps que no gravava cap vídeo i, bueno, la raó era doncs, que em vaig comprar una tablet Apple a l'Orange de Plaça Catalunya al Nadal del 2022 i, bueno, jo no sé si va ser per les presses, perquè com era Nadal i m'ofertaven diversos productes, sí, bueno, els dependents no em van poder, perquè jo sempre demano que em fiquin la SIM i que m'ho deixin tot preparat com per començar a utilitzar, perquè a mi em cansa molt tot el que és maniobrar mòbils i tablets i tot això. Llavors els vaig demanar, si us plau, que em deixessin ja la tablet com per començar a utilitzar-la. Bé, el tema és que no me la van formatejar bé i, bueno, encara a data d'avui, que estem a 6 de setembre de 2023, doncs encara no tinc la tableta arreglada. Ja m'han dit que ha passat el temps amb el qual la botiga Orange es fa responsable d'haver-te vengut un producte defectuós, que també tinc sospites, perquè clar, com hi ha persones que m'estan boicotejant, també tinc sospites que no sigui un dels boicots que m'estan fent i hagi sigut, perquè en principi em van dir no tenemos tablets, i després de repente em diuen ai sí, nos queda una en el almacén. Que algú no els hi tornés alguna tablet defectuosa, perquè ja he anat a 2 botigues Orange que me l'han intentat formatejar i no han pogut. Llavors ara tinc que anar a un servei tècnic d'Apple a que me l'arreglin. Bueno, ara estic utilitzant un mòbil del meu fill i com el meu fill ha insistit que faci un altre vídeo, perquè bueno, jo ja he decidit que em vull dedicar al món de les redes socials i bé, doncs això, dedicaré tot el temps i l'esforç que faci falta. El que passa és que, bueno, estic superliada. L'any passat, en què vaig estar liada, l'última època, bueno, estic molt liada amb tot el tema de la universitat, perquè, bueno, a mi em queden unes assignatures per acabar filologia anglesa, però clar, quan vaig anar perquè em convalidessin el nou pla de Bolonya, perquè clar, jo em vaig ficar a treballar a l'administració de justícia i bueno, es veu que en aquells anys va ser els últims anys amb els quals et podies acabar de treure la carrera amb el pla antic. Bueno, que ja no era el pla antic, era el pla, no sé si era del 93 o del 2000 i alguna cosa, no sé. Bueno, total que m'havia d'adaptar a tot el que jo tenia aprovat, que eren com 4 anys i mig, perquè em quedava mig any bé d'assignatures una mica fortes, perquè em vaig deixar les més difícils pel final. I bé, que em fessin aquesta convalidació. Però al fer-me, no sé, a l'haver-me passat tant de temps sense matricular-me, m'ascendia només el fet d'iniciar la matrícula sense comptar tota que em passessin tot el que jo havia aprovat al Pla Bolonya, ja només això em costava uns 1.000 i pico euros. Llavors, clar, com jo era a l'època que m'acabava de deixar el meu exmarit i tot, jo no disposava d'aquesta quantitat de diners. I bé, allà ha quedat el tema, tampoc he tingut ganes, temps i, no sé, el dels diners m'ho podria haver plantejat de pagar-ho fraccionadament, igual alguna història. Clar, el meu fill també és un adolescent, el que no li puc treure coses amb ell en benefici meu. Llavors, doncs, ho he anat postergant i bé, al final vaig dir, ho faré, o sigui, ho tinc pendent de fer-ho en aquests mesos. De fet, he pensat d'anar a acabar els estudis de fer un Erasmus per acabar els estudis, perquè diuen que també
l'Erasmus és una forma més fàcil d'acabar els estudis. Llavors, i també vull anar-me'n d'aquí perquè em sento una mica perseguida per l'extrema dreta. Llavors, serà una manera de trencar amb aquesta història i això, acabar els meus estudis. I jo no és que tanqui l'opció de tornar a fer de professora. El que passa és que a mi l'ensenyament, no sé, m'ha cansat moltíssim pel fet de tot el tema de preparar classes, o sigui, m'ha tret molt de temps personal i és molt cansat. Llavors, jo si puc evitar el tema de fer classes, ho evitaré. I tot el tema de fer material didàctic i així, sobretot en llengua anglesa, sempre se m'ha donat molt bé. El que passa és que, clar, jo també, si treballo per alguna editorial, ha de ser que, jo ja he fet algunes coses. Tenia fet un llibre, un cançoner en anglès, amb una recopilació de cançons de nens petits, que fa temps que no veig per casa de la meva mare. Espero que no me l'hagin robat, perquè han entrat moltes vegades a robar-me moltes coses. Espero que aquest llibre no me l'hagin robat, perquè em ve passar molts caps de setmana en estones lliures fent-lo. Llavors, ara he pensat que el portaré a alguna editorial a veure si me'l vol editar, perquè és una recopilació d'un totxo així de cançons de nens en anglès. I això. Llavors, avui així dic, improvisadament, com soc jo, vaig a fer un altre vídeo de maquillatge. I el tema és això, que aquest any començo la carrera de teologia, perquè sempre m'ha tret molt tot el tema de la vida de Jesucrist. Tot el tema que hi ha ara del tema marià relacionat amb el tema extraterrestre, també em sento molt atreta per aquestes coses i pels misteris de l'Antic Testament, del Nou Testament. Si pogués treballar una època d'arqueòloga, que també ha sigut una de les coses que sempre m'ha agradat, també m'agradaria. I seguir amb la història d'Israel, Egipte, Jordània, perquè jo vaig començar estudiant filologia àrab. Bé, a veure, jo vaig començar estudiant dret, vaig fer un any de dret, però com els meus pares es van separar i jo portava un ritme d'estudis d'extraescolars molt alt, perquè jo vaig fer tota la vida extraescolars d'anglès fins que vaig arribar a un punt que tenia un nivell de proficiency d'anglès. Llavors, clar, jo tenia un nivell de 8è d'anglès, de 5è d'alemany al Goethe Institut, que era un nivell molt alt, i després em vaig agafar, quan va començar el pla del 93, em vaig agafar una obligatòria de segon i em vaig agafar dret penal. I clar, totes les tardes les tenia ocupades, veia tots els dies el meu nòvio a les 8 de la tarda, en aquella època també algun dia al cap de setmana sortia, i van venir les vacances, els meus pares es van separar, vam anar a Salou, es van reconciliar. Va ser una història aquell any. I a la carrera de dret, el primer any jo em vaig treure les assignatures, els crèdits que corresponien per aprovar, per continuar dret, me'ls vaig treure, però resulta que quan em vaig treure una optativa, que em vaig treure història del dret català, no és perquè fos història del dret català, és que em vaig treure una obligatòria i una optativa en comptes de treure dues obligatòries, perquè clar, jo em pensava treure una obligatòria al setembre. No vaig poder continuar dret, al setembre dic, i ara què faig? I jo hagués preferit entrar a filologia anglesa, ja que portava tants anys estudiant anglès, dic, em serà fàcil perquè m'estic donant compte que a la universitat va ser a ritme de tam-tam.
I bueno, doncs quan només quedaven filologia àrab, filologia hebrea, filologia alemana, francesa, portuguesa, no sé, així més lights, i vaig dir de totes, a part que ja us ho dic, a mi tot el tema del món així del Mig Orient sempre m'ha tret, i bueno, li vaig trobar com més sortides laborals a l'àrab que a qualsevol altres estudis. I bé, el que passa és que quan vaig entrar a la universitat, doncs bueno, cada dia, o sigui, jo treballava per les tardes de professora d'anglès de nens petits de guarderia, i clar, cada dia m'havia de preparar les classes perquè els nens petits o et prepares les classes i menys en anglès, o és que no entenen res del que els estàs dient ni del que tenen que fer. I bueno, doncs això, sortia de la universitat, em preparava les classes i anava a treballar. Llavors no tenia temps per estudiar. Bueno, i com a àrab cada dia avançava en un tema, clar, si un dia ja et perdies, doncs si estudiaves el present un dia i el dia següent ja estudiaven el pretèrit perfect i tu no t'havies après el present, doncs ja no t'aclaraves, bueno, i així va anar. Fins que al final d'un any vam baixar la mitja de filologia anglesa, que sempre havia sigut molt alta, i clar, jo a la selectivitat em vaig treure un 6,73, tot i que jo sempre havia tret molt bones notes, o sigui, em treia béns, notables, sobresalientes. El que passa és que a la selectivitat, doncs bueno, me'n vaig anar a Grècia de viatge a final de curs. Jo no volia anar perquè jo era molt feliç amb el meu nòvio i jo dic, per què me n'he d'anar a Grècia ara? Em trencarà els esquemes anar-me de viatge a final de curs. I les meves amigues, va, vine, que això és una cosa que només es pot fer una vegada a la vida, els meus professors també. I al final és que, clar, vaig veure a tothom tan mono demanant-me, sisplau, que me n'anés de viatge, que vaig dir, jope, és que me'n vaig per lo maca que està sent la gent amb mi dient-me que me'n vagi amb ells. I, bueno, doncs això, i vaig fer el viatge. I, bueno, doncs bé, Grècia és un país supermaco, una cosa inoblidable. A part, el meu professor de filosofia, que era el que així anava dirigint el viatge, doncs ell havia viatjat moltes vegades a Grècia i ens va portar a llocs molt macos, a puestos així molt xulos i típics per menjar, o sigui, va estar molt bé. I un dia anem a una discoteca a Grècia ciutat, no? I jo estava allà amb les meves amigues, no sé què, i clar, em vaig comprar roba del Mango per anar de viatge. Una camisa i un body, o sigui, roba per mi és això. Llavors, resulta que havia un noi així rosset amb ulls blaus molt mono, i clar, jo sempre m'havia quedat el trauma de que no m'havia pogut lligar a un noi rosset d'ulls blaus, perquè clar, com era baixeta i les peluqueres sempre tenien la mania de tallar-me els cabells, i clar, ara jo tinc moltes ganes de fer-me-la permanent, així amb un pentinat curt. El que passa és que no m'és còmode, i a part com tinc reuma a les mans, a mi tenir-me que posar espumes o posar-me així amb el difusor, després tinc molt de dolor. I res, doncs res, però en aquella època ja portava els cabells llargs, em podia maquillar, i res, aquell noi em va demanar per ballar i jo vaig al·lucinar, i res, i no sé, a part em va treure per ballar la cançó aquesta dels Police, i res, i el noi volia rotllo amb mi i jo no, perquè tinc nòvio, no sé què. Ja vaig venir a Barcelona, o sigui, descentrada, ja el meu nòvio em notava rara, ens vam barallar, va estar un dia que no em va parlar, se'n va anar a festa.
I bueno, aquella setmana vaig estar ja descentrada, ja no podia estudiar. La setmana abans d'anar-me a la selectivitat, sort que, com ja us he dit, un noi que era molt bon amic meu en aquella època, el José Manuel, em va ajudar a acabar els treballs perquè pogués estudiar una miqueta més, i tot i que quasi bé no vaig estudiar, que no em centrava estudiant ni res, doncs bueno, al final a la selectivitat, com mitjanament tenia bones notes del que eren els cursos de BUP i COU, i bueno, vaig treure un 10 en anglès en aquella època, clar que els exàmens d'anglès eren més fàcils, doncs bueno, barrejant tot això, al final em va sortir un 6,73, i bueno, quan un any va baixar la mitja per entrar a filologia anglesa, que era una mitja d'un 8, crec, per entrar, doncs vaig poder entrar i dic, mira, ja entro, perquè és que no avançava en el que eren els meus estudis universitaris. I res, bueno, ja a partir d'allà, després bueno, ja vaig tenir un altre nòvio, que va ser el que va ser el meu marit, i bueno, com ens vam anar a viure junts, jo li vaig dir, mira, és que jo no avanço estudiant, saps? Amb això d'estar treballant, és que no puc estudiar. Llavors, doncs, bueno, dic, mira, si deixo d'estudiar, pensa que serà en benefici dels dos, perquè si jo em trec una carrera, podré entrar a treballar de professora, i treballant de professora tindré un bon sou, i ja compensaré el tema de que tu ara, com que m'estiguis mantinguent i tot això. I bueno, doncs sí, ell va dir, doncs clar, sí, tu estudia, no sé què, així pues, estaràs més tranquil·la, no sé què, bueno, bé. I res, bueno, això no sé si ho he explicat. Llavors, doncs, quan em quedava mig any per acabar la carrera, doncs clar, el meu objectiu sempre, o sigui, ja us he dit que jo del tema de les classes ja estava una mica cansada, volia tenir una feina d'anar al treball i desconnectar. I llavors, bueno, em vaig sentir que fent 3 anys d'universitat ja podia centrar a lo que era el nivell A de funcionaris, guanyant un bon sou com a funcionària. Llavors, bueno, em vaig relaxar una mica ja quan estava al segon cicle, i bueno, més encara quan ja estava acabant la carrera, m'havia tret el certificat d'aptitud pedagògica, i bé, doncs, bueno, la meva cunyada va tenir un nen preciós, que ja us he dit, sembla el Pumuki. Fa molt de temps que no veig el meu nebot, però bueno, segur que és un nen maquíssim, perquè pel roget, així, amb els ulls blaus, una monada. Bueno, i jo li vaig dir al meu ex, dic, bueno, comencem a intentar de tenir un nen mentre no acabo la carrera, perquè ja un cop comenci a treballar, ja m'imagino que serà una altra vegada la voràgine. I bueno, jo vaig pensar que em costaria quedar-me embarassada, no?, com tota la vida. Doncs bueno, doncs mira, vaig tenir la bona sort de quedar-me embarassada i tenir el meu meravellós fill, que és una monada, un nen moníssim, com ja us he dit moltes vegades. Però bueno, vaig tenir un part molt dolent, amb molts dolors, marejos, tot el rato ganes d'anar al lavabo, i pensava jo, així a classe no puc anar. I bé, bueno, vaig esperar a tenir el nen, després ja, bueno, quan va néixer el nen ja, sí que els gastos ja eren una passada. A part, en aquella època van començar a treure productes del bebè, mi primera leche de Nestlé, mi primer Danonino, i no sé què, jo allà pagant, em gastava 20 euros al dia en menjar pel meu nen, i bueno, doncs així, i bueno, total, ja mai he pogut acabar els meus estudis universitaris, i bueno, doncs aquest any començaré teologia fins que no, perquè he d'anar en calma a la facultat de filologia, dir a veure si puc fer un Erasmus per anar-me'n, i bé, doncs així anem.
Vale, doncs bueno, farem el que és la classe de maquillatge. Uf, estic super acalorada. O sigui, quina calor he passat aquest estiu. Bueno, com tinc lo de les tiroides, es veu que la gent que té tiroides, o sigui, li repercuteix més tot el que és el tema de les temperatures. Jo és que aquesta calor, o sigui, és que em desmaia, o sigui, directament, o sigui, hi ha vegades que m'agafa com una somnolència de la calor. I bueno, pujaré el mòbil perquè se'm veu una cara una mica rara. I bé, bueno, doncs després d'haver-vos explicat aquest rotllo, doncs bé, vaig a... A veure, jo dic lo de l'extrema dreta, a veure, a mi no m'agrada parlar de política, o sigui, no, o sigui, fins i tot dedicar-me a la política no seria una de les coses que més m'agradaria a mi a la vida. Però clar, donat que m'estan fent tant la vida impossible, doncs ho he de dir, a veure, perquè és que així no es pot viure. I jo no sé per què l'han agafat amb mi, quan jo soc una persona normal del carrer, no sé. Bueno, i res, doncs això. Llavors, vale, comencem. A veure, ja sabeu que a mi m'agrada experimentar amb tot el que és el tema de la pell i tot això. Llavors jo faré una cosa que fan els nois, que és ficar-se perfum a la cara, doncs jo també. Em ficaré una mica de perfum perquè així em tonifico la cara. Llavors mira, em posaré la Eau de Savage de Christian Dior, que és de la parella de la meva mare. M'ho he de posar per la cara. Si també et crema una mica la grassa, com porta alcohol, perquè a mi m'encanta cremar-me el que és la grassa de la cara. No, els mofletes no, tinc aquests mofletes i això... Bueno, va haver-hi l'època que dels quemagrasses, que jo us vaig dir, ai mira, quan em vull aprimar em prenc els quemagrasses, així vaig més ràpid. Ja no ho faré més si puc, perquè ara que torno a estar una mica grosseta em dono compte que amb el tema dels quemagrasses havia perdut coses de la meva cara que ara, a l'estar una mica més gordeta, torno a recuperar i al no prendre quemagrasses, o sigui que si em vull aprimar, intentaré fer esport i dieta, una dieta saludable. Llavors, doncs, bueno, ara torno a tenir els meus mofletes, que de joveneta em deien la Heidi, i bueno, doncs ara vaig a posar-me una mica de sèrum reestructurant, aquest que vam comprar l'altre dia nou a Mercadona, no sé, Restructuring, Expert Effect. Bueno, a veure, vale, m'ho vaig a posar, a veure. Perquè en teoria t'has de posar sempre el que, si més ja quan comences a ser una mica gran, el que és una hidratant, el sèrum, i després doncs alguna cosa que a tu et molesti de... Es poden fer moltes coses, però és que jo he d'anar resumint amb aquests temes perquè no tinc temps a part. Si m'hagués de fer tots els passos de totes les coses, o sigui, acabaria avorrint-les. Llavors, prefereixo fer les coses així, barrim, llavors no em canso. Vale, això ja m'ho he posat, una mica així per l'escot, també em poso sempre perquè doncs també, bueno, igual que és per la cara, és tot el cos, fins i tot pels colzes, si tinc temps pels braços, també em poso sèrum. Estaria bé que fessin un sèrum, igual que tenim el Body Milk, però sèrum Body Milk. Jo ho llenço per si hi ha alguna empresa que ho vol... Bueno, la idea original ha sigut meva, o sigui, ja la patento, la meva idea. Em considero la propietària de la idea intel·lectual, però bueno, si alguna empresa me vol comprar la idea, vale, llavors, crec que alguna així hi ha,
però no sé, perquè veig moltes reafirmants, anticel·lulítiques, però una que posi Serum Body Milk no l'he trobat jo encara, no ho sé. Bueno, doncs llavors, doncs, bueno, a mi m'han dit que el que més fa bella una cara és el que és el contorn d'ulls. Llavors, doncs ara jo ja intento posar-me sempre una mica de contorn d'ulls. M'hauria de posar també una mica de sèrum, però bueno, ara no tinc. Llavors em poso aquest que no sé si aquest encara el fan, perquè és que fa temps que el tinc, de L'Oreal Revitalift Laser. No sé, llavors me'l poso pels ulls, així una mica. Vale, doncs ja està. Bueno, llavors ja tinc la pell una mica preparada per començar a maquillar-me i pentinar-me, perquè també em pentinaré, que vaig una mica despentinada. Llavors, bueno, aquest matí ja anava una mica maquillada, porto una miqueta d'ombra blava, de rímel, però bueno, se m'ha anat marxant, llavors, a veure... Ostres, ho diu la càmera, perquè és que em marca molt el cos i jo no estic així tan desarrollada, però és que no sé per què la càmera em desarrolla com el cos. A veure... Bueno... Tinc molts maquillatges, i bueno, de vegades quan treballava, el típic dic que avui no m'ha donat temps a maquillar-me per anar a treballar i tenia un descans i bueno, doncs si no tinc una perfumeria a la vora o no porto els diners, doncs alguna vegada m'he hagut de comprar maquillatge del xino. I bueno, de fet, en tinc algun encara i el penso gastar, no el penso llançar. I bueno, tinc aquest maquillatge d'un xino que em vaig comprar a Mataró fa la tira d'anys quan jo treballava als jutjats de Mataró. I bueno, doncs el penso gastar, perquè a mi si no em surten grans, doncs és que encara està bé. Bueno, llavors faig així una miqueta. Bé, doncs ja està. Bueno, segueixo. Ja he acabat amb el maquillatge. Bueno, a veure, ara em posaré el colorete perquè del maquillatge em queda la pell una mica humida. Llavors si començo amb els ulls o amb els llavis no m'acaba de quedar bé. Tinc aquest colorete de Mercadona. Jo no tinc molt de temps d'anar al Mercadona. Alguna vegada sí, perquè quan vaig per Poblenou, allà em va de camí i sí que entro al Mercadona de Poblenou, però el d'aquí del meu barri no em coincideix. Llavors va la meva mare i bueno, ella té aquest coloret de color coral i bueno, me l'està deixant aquests dies que jo no em porto i bueno, això a l'estiu queda bé perquè són colors d'estiu. A mi a l'estiu m'agrada maquillar-me diferent. Avui em maquillaré d'una manera que no és gaire d'estiu, la veritat, i no és la manera com he anat jo maquillada majoritàriament aquest estiu, que m'he maquillat doncs, amb tonos taronges, fúcsies, rosats. Però bueno, ara m'he canviat el necesser, un dia me'l vaig canviar i ja he agafat aquesta dinàmica de maquillar-me així i em maquillaré així uns dies. Bueno, llavors, doncs, primer em fico, jo m'ho faig així, una mica aquí com de pupé i llavors faig així. Això hi ha molta gent que no li agrada tampoc, igual que el de la ratlla de Cleopatra,
a mi em diuen ai, això així, amb el colorete aquí, no sé què, però és que jo trobo que dona vida, perquè si poses això així queda com molt extraterrestre també. Llavors, bueno, posat així, doncs mira, queda divertit. Bueno, llavors, ara, lo de les ulleres, jo és que és una cosa que no suporto, portar ojeres. Bueno, de fet, mai me les havia aconseguit treure. Jo crec que portava una anèmia des que era petita i bé, doncs, una vegada anant a Galícia, el viatge a Galícia em va sentar però com un fatal. Llavors vaig dir, jo m'he de fer alguna cosa al meu cos que em revifi, perquè no pot ser que faci alguna cosa i estigui així com supercansada, no sé què. I vaig decidir que em prendria o 3 peces de fruita al dia o 3 sucs al dia o combinat de fruites o verdures en cada menjar. I bueno, de fet m'ha resultat. Ara potser amb la llum se'n veu una mica les ojeres i també, bueno, per una història d'un cop que em van donar al poble de Gondomar, a Galícia, amb un ronyó. Jo aquesta ojera me l'havia aconseguit treure bastant, però bueno, ara amb aquest cop el ronyó m'ha tornat. Però bueno, mitjanament se m'ha anat bastant. Llavors, doncs, bueno, porto una altra cosa del xino, ja us dic, d'aquella època així, bueno, que igualment, o sigui, si no porto diners o tinc pressa, continuaré entrant al xino. A mi les coses del xino tampoc m'han resultat dolentes. Bueno, llavors doncs tinc aquest... com es diu això? Corrector. Me'l poso una mica així amb el pincell. És que vaig aprofitant tots els productes així, perquè si no els he de llançar a la meitat. I bueno, a mi m'han ensenyat a casa meva que que les coses no s'acaben, no es llencen. Llavors jo aprofito tot fins al final. Vale, doncs, com és estiu, també al fer-me gran tinc la pell una mica apagada. Jo el tema de posar-me glow ho feia algun cap de setmana, quan sortia, sobretot a la punteta del nas, perquè te la deixa així molt graciosa, però aquest estiu, com a part no he anat a la platja, dic, mira, em posaré glow cada dia, una miqueta de glow, i bueno, em fico així, una miqueta a la punteta del nas, aquí així em faig a dalt i a baix del que és la moflete, en català, com es diu? Ara no em surt. Bueno, les galtes, del que són les galtes. Llavors, doncs, em vaig fent toques així una mica. Jo ja sé que jo no soc, com es diu això, maquilladora professional, però bueno, ja us vaig dir que la meva àvia s'havia dedicat tota la vida a la cosmètica. Sempre hem vist productes de maquillatge a casa i bueno, potser no sóc una superprofessional, però algun consell així d'aquests, mira, nous us puc donar o així tontos. Llavors, doncs, bueno, això, m'he posat el glow. Ara, també una altra cosa de Mercadona són aquestes ombres així com si fossin dacs, que són així com en crema i són així brillants i queden molt maques aquestes ombres. Jo les he tingut en aquest color, en lila, en color marfil.
un color que el van descatalogar que era entre daurat i gris, que era molt maco, però el van treure. I bueno, doncs, ara em queda aquest blau i també l'estic gastant. És que estic una mica també això polint pintures per renovar. I bueno, aquesta també va amb pincell. A veure, m'he ficat així una quantitat així, llavors, bueno, agafaré l'ull i em maquillaré una mica. Que jo em vull treure el curs de maquilladora, o sigui, tinc unes ganes. Em vull treure el curs de maquilladora, però és que a mi em fa il·lusió treure-me-la a Cascarra, perquè és l'acadèmia així que veig més moderna i em fa il·lusió treure-me-la allà. Llavors, quan pugui, me'l trauré allà. No sé. A veure, a mi la veritat m'agradaria treballar, seguir l'herència de la meva àvia i entrar a treballar doncs, amb una gran empresa de maquillatges i de moda. M'agradaria entrar a Chanel, a Christian Dior, Lancôme, però clar, o sigui, jo entenc que potser no tinc el bagatge com una persona que porta treballant molts anys, llavors, no sé, però m'agradaria. Igualment, jo us ho dic, o sigui, jo redes socials perquè és que no tinc temps, o sigui, realment ara m'estic dedicant molt als estudis del meu fill, o sigui, jo també l'insisteixo, jo vull que es dediqui també a les redes socials perquè bones ganes de passar-te el dia amunt i avall, podent tenir una feina que la pots fer des de casa o viatjant, no sé. Però bueno, sempre es necessiten tenir estudis perquè mai se sap com poden acabar totes aquestes històries. Llavors, doncs, bueno, ell ara està també traient-se estudis de batxillerat i bueno, anirà d'oient a la universitat també mentre no acabi el batxillerat, perquè així, bueno, doncs, avanci una mica, no? Ja que li va passar allò de l'Institut de Nàutica, que va perdre aquells anys, doncs res, i així serà. I bueno, jo l'ajudo tot el que puc amb els estudis perquè ho porti tot bé, a part que, bueno, amb totes les coses que m'han passat físicament, o sigui, el cop al rinyó allà a Gondomar, lo de les tiroides, i més coses que ara no vull explicar aquí per YouTube. Algun dia faré algun vídeo de tot el que porto, però no, ara no ho vull dir. I bueno, estic... tot allò em sento dèbil, o sigui, magullada, dèbil, i bueno, doncs això. Llavors, ara em faré la ratlla negra per dintre, jo me la faig per la part de dalt també per dintre, l'altre ull també, la mítica, avui portava la ratlla de Cleopatra, avui toca la ratlla de Cleopatra. No sé, aquest estiu vaig combinant, perquè com veig que també allò de la ratlla de Cleopatra és una mica polèmic i també m'agrada portar una mica l'ull més net, doncs bueno, vaig combinant fer-me la ratlla només de baix, la ratlla de dalt, que jo per cada xorrada d'aquestes m'agrada inventar-me un acudit, com allò que em deien, ai, es que eres muy fea, i jo, ai, pues quieres un buñuelo? Pues ara m'estava intentant inventar un xiste d'aquests tontos, un acudit d'aquests tontos de ai, pareces la Cleopatra, doncs llavors dir, no sé, sí, perquè
no sé, y mi hermana era Nefertiti. Xorrades així. Bueno, a veure, continua aquí. Seguim així. És que veieu com queda aquest blau amb la combinació del negre, queda molt maco. Vale. I si ara portés, per exemple, una prenda així de color plata, doncs així de nit quedaria un efecte molt xulo. Vale. Bueno, dir-vos que a Centros Único, el meu fill també, com portem aquesta època que hem patit tant, bueno, el meu fill també s'ha fet algun arreglo, perquè també el pobre tenia unes ojeres, i jo con tal de que s'animi, o sigui, bueno, doncs això, a part estic a favor de que els homes també es facin arreglos a la cara, si volen, igual que les dones, no? Doncs com tots som iguals, i res, doncs això, vaig anar per ell, perquè també s'ha posat una mica gordet i perquè li definissin una mica les abdominals, com havia d'anar a la platja, i res, doncs això. I arribo allà i em diuen... Jo no és que no m'ho vulgui fer, però és que clar, amb el tema dels estudis, que estic separada i tal, jo no trobo mai el moment per invertir en mi. El que passa és que l'any passat, estant allà a la Barceloneta, els nois de la Barceloneta, que macos eren, em deien: «Ai, nos pensábamos que eras modelo». Jo, em vam posar supercontenta i dic: «Ai, pues gràcies». I jo de joveneta, que estava millor, jo de vegades havia pensat, com soc així una mica fotogènica, havia pensat de fer-me model, però pensava, és que no tinc l'alçada, arribaré allà i em diran, és que no tens l'alçada, no sé què, llavors dic, mira, per fer el ridícul, o sigui, prefereixo no anar. A part que aquestes coses, segons com te les diuen, doncs et senten malament. I però amb els anys jo ja havia sentit una mica el de fer-se model fotogràfica, però en aquella època encara no estava molt, no se sentia tampoc del tot, i dic, si vaig jo amb això em diran, què dius? No sé. Llavors, no vaig anar mai. I ara com hi ha tot el tema de models fotogràfiques, models curvi, totes... A veure, jo curvi, o sigui, a mi m'entraria... O sigui, no és que tingui res contra les persones grosses, per favor, o sigui, no, vale? Que tothom estigui com li doni la gana. Però clar, a mi m'agrada estar prima, ja estic grossa, o sigui, ara estic gordeta, i quan m'ha tocat estar una mica obesa, doncs són èpoques que tothom ha de passar la vida. Però no és el meu ideal. Llavors, doncs res, doncs això, ara, o sigui, jo si faig alguna cosa serà per fer alguna foto així algo de moda de gent gran, m'imagino, o no sé, de maquillatge, no sé. Però, igual algun dia ho intento, com ara la gent gran també les agafen per fer alguna cosa, i res, doncs ara m'he donat compte que tinc els meus pintallavis al bolso. Avui els portava vermells, i el que us comentava, doncs això, que a Centros Único em van dir, ay, ¿por qué no te haces algo? No sé qué, yo, no, es que no puedo, no me va bien, no sé qué. Mira, te vamos a hacer una oferta que vas a alucinar, no sé què. Hijo, és veritat, o sigui, m'han deixat algun tractament de 300 euros, doncs a 100 euros. I, dic, doncs vale, com vull fer aquest treball i també em vull dedicar a lo de les redes socials, dic, com m'ho han deixat tan així, dic, vale, doncs aprofitaré l'oferta. Però, no és una cosa
que em faci molta gràcia a la meva edat, donat la meva situació econòmica, tenint un noi encara estudiant, però bueno, m'ho faré. I bueno, ja us aniré dient com em queda. Bueno, doncs això, a veure què té per aquí la meva mare. A veure, que a mi m'agrada sempre posar-me el perfilador i després del perfilador posar-me el pintallavis. Però bueno, veig que aquí ella té unes coses. Bueno, a veure què té. A veure, aquests del Mercadona, que van ser molt famosos, aquests mates petitons. Ai, me vaig a perfilar els llavis amb això. A mi m'agrada més el perfilador de llapis, però bueno, com no el tinc l'altre, el perfilaré així. Vale. Mireu, veieu aquestes dues pigues que tinc aquí? Això m'ho vaig tatuar fa bastants anys i queda molt mono, perquè quan vas sense maquillar de vegades et dona així una mica de toque. Vale. Bueno, a veure, ara aquest mate fluido també d'aquests colors així teula són molt aconseguits perquè quedes bé sempre, perquè no és aquell vermell que a vegades les persones el vermell els hi molesta. A veure, a mi la veritat m'és igual, perquè a mi el vermell m'agradarà sempre. No sé si és que representa així que sóc espanyola, catalana, manola, però m'agrada el vermell i llavors a mi per molt que em diguin que és una mica vulgar, de vegades tal, m'és igual, jo me'l poso. Però bueno, com no tinc ara les meves pintures, doncs estic jugant amb els teules. A veure, la veritat és que amb el teula és un color que la gent no et criticarà i vas guapa. Perquè clar, hi ha colors que sí que vas discreta, però no acabes d'estar guapa i atractiva. A veure, hi ha vegades que has d'anar discreta, perquè, no sé, segons a quin lloc vas, doncs has d'anar més discreta maquillada, però bueno, si vols anar maca però no llama l'atenció pel color, el teula és una bona opció sempre. La segona capa d'aquest mate fluido. Tot això és de Mercadona, perquè la meva mare es compra moltes coses allà a Mercadona i aquest em sembla que és del Lidl. Aquest és Pumpkin Nuts de Essence del Lidl. Aquest color també teula així cobra. Me'l deixaré un rato perquè s'ha de secar el mate, si no queda aquí un pastizal. Bueno, doncs ja amb la cara estic més o menys, llavors ara em vaig a retocar el que és el cabell. Que amb aquesta calor jo és que no me puc allissar els cabells ni res perquè ho passo molt malament amb l'assecador. Perquè ja us he comentat que jo tinc el cabell molt gras i no sé, amb els anys encara se'm posa més gras, perquè clar, quan abans anava de rosa, el ros sembla que no, però resseca més el cabell i no, quan el portava així de només rentar-me'l i sortir al carrer, cosa que no havia fet mai, Però aquests últims anys, com m'han passat tantes coses, he fet coses que no havia fet mai. I bueno, no me'ls assecava amb el secador. I bueno, aquest estiu amb la calor que fa, ni posant-me la temperatura freda del secador ni res. De fet, jo m'hagués volgut fer alguna permanent o moldejat per sortir amb el cabell mullat i que m'agafés una mica de forma, perquè clar, això així queda una mica... que es veu que no està treballat el cabell. Però bueno, llavors, doncs ara agafaré i em faré una cueta així, ni baixa ni alta, així, una cosa així. A veure si trobo la pinta.
Mira, aquesta pinta la tinc des que jo tenia 6 anys. Bueno, llavors, mira, em vaig comprar aquests coleteros que van sortir, que clar, a mi els coleteros sempre em van molt bé. Si algú em vol fer regals, una de les coses que em va molt bé són els coleteros. Perquè clar, avui vaig amb el jersei blau marí, no em posaré un coletero fúcsia o taronja, clar, és que queda una mica contrastós, llavors busco coleteros que em combinin una mica amb la roba que porto. I aquests d'aquí, per 2 euros, han sortit aquest any així amb el llacet aquest ja s'ha portat des de fa 2 o 3 anys, però porten aquest detall de la goma amb les perletes, que a mi les perletes m'han agradat i m'agradaran sempre. Per molt mala sort que em diguin que porten, doncs ja m'està protegint els arcàngels o els àngels que em protegeixen i ja està. Em treuen la mala sort. Si una cosa porta mala sort, doncs els arcàngels i els àngels em protegeixen i a part jo faig així la senyal de Cris i ja quedo protegida. Bueno, llavors, doncs això, ara em vaig a fer una coleta, perquè amb aquest cabell i aquesta calor, a part que avui ja us he dit que no l'acabo de portar net, doncs això. Quin horror, és que em surten canes i em queden aquestes clapes així. Bueno. Vale. Aquest matí m'he posat escuma al cabell perquè em quedi una miqueta enganxat, perquè si no et comencen a sortir així els pèls. És que jo ho diu, el cabell encrespat. Llavors em posaré així una coleta amb això així. Bueno, doncs ja està, m'he posat el llacet. Ara, això mai m'acaba de quedar bé perquè s'encava el cabell, però tot i així continuo tenint. Bueno, llavors ara em ficaré el gloss de color coure. I amb el mono. Que el primer que m'arreglaran a Centros Único és els llavis, perquè ja m'ho va dir el metge que amb l'edat el que és la musculatura d'aquí i al prendre el sol es posa així com dura i és quan fa que els pintallavis escorrin i tot això. I clar, és que jo anar sempre amb el pintallavis transparent, no sé, alguna vegada sí que vas molt fosca i et va bé portar el pintallavis una mica així pujat, perquè si no sembles un espantapàjaros. Bueno, i vaig a repassar-me una mica amb el rímel, perquè sempre em faig una última capa, perquè aquí m'han quedat com enganxades. A veure, jo us vaig dir que el rímel jo el volia... Bueno, perquè em creixin les pestanyes estic fent servir el que s'ha fet servir sempre, que és l'oli de ricino, que això val 3 o 4 euros a la farmàcia, i així, doncs, si no et pots posar pestanyes postisses, doncs amb això t'ho vas posant cada dia a pestanyes i celles i mitjanament les vas tenint bastant decents sempre. Llavors jo em poso una mica així per les celles, les pestanyes, i em van agafant una mica així de força. Aquest és de la marca Digna, no sé, és una marca... Aquest me'l vaig comprar a l'estació de Sants, de la farmàcia de l'estació de Sants. I bueno, el rímel jo us vaig dir que m'agrada una mica decent perquè em quedin les pestanyes bé, ja que me desmaquillo. I bueno, el de Lancôme que m'agradava també l'han tret. Llavors la dependenta de la Sanremo
em va dir, diu, mira, utilitza aquest de la Dior, diu que et deixarà el Dior Show, diu que te les deixarà molt mullides. I bueno, doncs aquest és el que estic fent servir ara. A veure, a mi la veritat m'agrada més que me les allargui i me les deixi separades més que tenir-les mullides, però bueno, com aquell l'han deixat de fer, doncs tindré que anar provant fins que trobi un altre que m'agradi. I bueno, Dior a mi m'encanta, o sigui, els vermells de Dior, la moda de Dior, però clar, no perquè hagi dit això, a mi particularment m'agraden més els que em deixen la pestanya llarga i separada, però no vol dir que aquest sigui dolent, Bueno, doncs això, doncs ja he acabat. Bueno, doncs ja us he pagat el rotllo. Aquesta ha sigut una classe més de maquillatge, perquè veieu com em maquillo i tal. I bé, doncs res, espero que em doneu molts likes, que compartiu el vídeo i que, bueno, si hi ha alguna marca que vol que sigui imatge d'algun dels seus productes, doncs que em truqui. Jo és que soc de la vella escola, o sigui, utilitzo el mail i tal, però jo prefereixo una trucada directa, tardo molt en contestar, fins i tot hi ha vegades que no contesto i necessito, sisplau, que la gent insisteixi perquè amb tot el que m'ha passat doncs vaig una mica atabalada i això. Llavors, si hi ha alguna marca doncs, que em vol cedir algun producte o volen que algun dia els anunciï, doncs que em truquin al 651 44 33 07 amb el prefixe d'aquí de Catalunya, Espanya, al 34. Bé, doncs, molts petons, que us acabi d'anar bé a l'inici del curs. Va començar el dilluns, però bueno, la gent va començant per fases i tot, segons el nivell d'estudis. I res, doncs, ens veiem. Que us vagi tot molt bé. Fins aviat. Adeu.